Estamos en directo. Estamos en directo. Cara i creu en l'economia. L'objectiu del govern central en l'anunciada pujada d'impostos. Anem a posar-li bona cara a l'operació. I el temporal no sols ha arribat a les nostres butxaques. Comença Notícies 9. I ara prenguem bona nota del que anem a explicar-los. Ho diem perquè les bones notícies pel que fa a l'economia són tan escasses que no hem de desaprofitar-les. Així que el titular és este, els llits. La Generalitat prorrogarà el plan Prever per a reactivar el sector de l'automòbil i facilitar així la compra als consumidors. Les vendes han pujat un 50% este mes. Manipular. Molt preocupant. Prepareu-se. Les viuen hores, la veritat és que molt convulses. La revolució o el revolt informatiu on s'ha despertat és als tribunals. Per les seues portes han entrat polítics importants. Que coses? Escolten bé. La pluja caiguda en les últimes hores ha deixat rastre a gran part de la comunitat. Terrible. Sanguinari, el període més crític, més sanguinaris. Imatges realment impactants, brutalment assassinada. Este pot ser el següent. Alguns inclús pensen que això és escandalós. La veritat és que sí. El cel continua trencant-se literalment a la comunitat valenciana amb una intensitat que, Amàlia, jo diria que ratlla entre l'espectacularitat i la violència. Escolta, les intencions de l'oratge, què els sembla? Unes imatges molt lamentables. Però atenció, perquè n'hi ha dades també molt més alarmants, inclús. Els delictes, atenció, han pujat vora un 4%. Atenció, és un autèntic mal de cap. Absolutament desesperant. Este mestre del manga havia eixit a fer senderisme i el va caure per un desnivell de 100 metres i es va matar. Mal assumpte. Ja n'hi ha prou! Quina mala idea. I això no es fa. Curiosa i reivindicativa imatge. La realitat és que internet és un aparador infinit i ens pot servir de molta ajuda, sobretot quan necessitem informació. De totes maneres, no val una miqueta d'humor. Una de les nostres propostes és complir sempre amb la màxima del servici públic. Adéu.